Hola, veus, enxampat un veí de Lleida circulant en estat d'embriaguesa i de forma temerària a les carreteres C12 i C44 a la Ribera d'Ebre a Tarragona. El conductor és un home de 46 anys, natural d'Ucraïna, a qui els Mossos d'Esquadra han denunciat per haver comès dos delictes contra la seguretat viària. Aquestes imatges corresponen al passat 30 de juny, quan diversos conductors van alertar al 112 que un home conduïa temeràriament, posant en perill la vida de la resta de conductors que hi circulaven. Més tard, els agents van aturar el vehicle i van fer la prova d'alcoholèmia al conductor, qui va donar una taxa de 0,72 mil·ligrams per litre, gairebé el triple de la taxa permesa. Aquestes imatges enregistrades per un altre conductor que circulava per la mateixa carretera han permès als agents comprovar l'acció kamikaze d'aquest veí de Lleida, qui li poden caure de 6 a 12 mesos de presó per conduir en estat ebri i fins a 2 anys per conduir de forma temerària.